L'infart agut de miocardi és una patologia temps dependent. Hem d'estar preparats per oferir una atenció eficaç en el menor temps possible. Això es pot aconseguir portant a terme una actuació sistemàtica i coordinada. Primera etapa. L'usuari és atès en primera instància per personal de gestió i serveis. Aquest li ha de demanar la targeta sanitària i li ha de preguntar el motiu de la visita. Quan un pacient consulta perquè té dolor toràcic, caldrà que el dirigeixi a la consulta d'urgències i avisi immediatament el personal d'infermeria. Segona etapa. Infermeria ha de fer una anamnesi dirigida per saber si el dolor toràcic té característiques de síndrome coronària aguda. Ha d'esbrinar els factors de risc cardiovasculars del pacient, ja sigui a través de la seva història clínica o bé interrogant-lo. I també ha de preguntar com és el dolor i des de quan el té. Tant si el dolor toràcic fa pensar en una síndrome coronària aguda com si no, s'haurà de fer un electrocardiograma i cercar alteracions del segment ST. S'ha d'avisar el metge perquè valori el quadre clínic i l'electrocardiograma. Des que un usuari amb dolor toràcic arriba al CAP, fins que l'electrocardiograma està fet i interpretat, han de passar com a màxim 10 minuts. Tercera etapa. El codi IAM s'ha d'activar quan una síndrome coronària aguda s'acompanya d'una elevació de l'ST major de 2 mil·límetres de V1 a V3, o bé d'una elevació major d'un mil·límetre a dues o més derivacions contigües que no siguin de V1 a V3. L'elevació de l'ST ha de persistir al cap de 5 minuts d'haver administrat els nitrits. També és un criteri d'activació quan una síndrome coronària aguda s'acompanya d'un bloqueig de branca esquerra de nova aparició. Quan es compleix algun dels criteris electrocardiogràfics, el metge ha d'activar el codi IAM trucant al 061. La unitat de suport vital avançat del SEM es posarà en marxa. Quarta etapa. Infermeria ha de monitorar el pacient i ha de prendre totes les constants, incloent la tensió arterial, la freqüència cardíaca i respiratòria, la saturació d'oxigen i la glicèmia capilar. Mentrestant, el metge ha de fer una exploració física encaminada a determinar el quílip o la classe funcional de l'infart. La presència d'hipotensió, taquicàrdia o quílip 3 o 4 són marcadors de risc. Dins del carretó d'aturades es troben tots els fàrmacs necessaris per atendre l'infart i les seves complicacions. Primer, cal administrar per via oral els antiagregants plaquetars i els nitrits. Després, s'ha de canalitzar un excés venós que servirà per administrar el clorur mòrfic o bé per tractar una hipotensió. Cal intentar no punxar a prop del canell dret perquè és per on es fa el cateterisme habitualment. Cal recordar que la complicació més greu de l'infart és la fibril·lació ventricular. És per aquest motiu que s'ha de tenir el pacient monitoritzat en tot moment i sempre el DEA a prop seu. 5 minuts després d'administrar els nitrits, s'ha de repetir l'electrocardiograma per comprovar si persisteixen els canvis del segment ST. Per tal de facilitar l'actuació en l'atenció inicial del codi IAM, alguns equips d'atenció primària disposen d'un full de checklist. Aquest document permet comprovar si s'ha fet l'avaluació completa i adequada del pacient, esquematitza el tractament mèdic i també serveix com a document de transferència per l'equip SEM. Seguint aquesta sistemàtica de treball coordinat durant les quatre etapes, aconseguim que el pacient rebi en tot moment una atenció eficaç, coordinada i ràpida, que se'l valori i avaluï d'una manera completa i ordenada, que se li administri el tractament adequat i que es faci la transferència a l'equip SEM d'una manera segura, àgil i ràpida.